Hola, en aquest vídeo us ensenyarem a crear grups a Zotero per compartir documents i referències amb altres persones. Per crear un grup haurem d'accedir a la pàgina zotero.org i iniciar sessió amb el nostre compte. Un cop iniciada la sessió, accedim a la pestanya Grups i a l'opció Crear un nou grup. En primer lloc seleccionem el nom del grup i també podem seleccionar la privacitat. Pot ser un grup públic, visible per tothom i on pugui accedir-hi tothom. Pot ser un grup públic visible però que només s'hi pugui accedir amb invitació, o pot ser un grup privat que no el pugui veure ningú i que a més s'hagi d'accedir amb invitació. En el nostre cas crearem un grup privat. Un cop definim la configuració, anem a veure com podem afegir-hi nous membres. Accedim a la pestanya de grups i seleccionem l'opció Manage Members. Aquí podem establir els rols dels participants i enviar invitacions. Ara haurem d'esperar a que accepti la invitació. Només quedarà un últim pas. Anem a Zotero d'escriptori i un cop sincronitzat Zotero veurem que ja apareix el grup del treball. Totes les referències i documents que hi afegim es compartiran amb la resta de membres del grup.